una cartera, una cullera i un culleró. Soc un plafon, soc un plafon, un ganivet, una forquilla. Era una síndria grossa, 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 que volia ser la més guapa de París per al món conquistar. Aprengué a patinar, i aprengué a patinar, i aprengué a surfejar, i aprengué a nedar, i aprengué a ballar. Mira, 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 amb el terrat aquell, un gros animal que en bicicleta va. Però què us penseu? És un elefant amb una copa al darrere i una trompa per darrere. Cap allà, el dolent va cap allà. Cap allà, el dolent va cap allà. Vinga, una marca a l'amunt, ara baix, pugem una cama i volta. Som-hi! Les mans a l'aire, cintura còmoda, un quart de pesa, saltant un uno, Magdalena! Magdalena! Amunt, amunt les mans! 1, 2, 3 i entra el ball! Les mans grans, les balles així, tararata! Boogie, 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 i ara primer, amb la mà, saltem al món, que li fa una miqueta de falta, tots, entre tots i totes, va, amunt ara, ué! Això va bé.